Primer que res, vull demanar que consti en acte aquesta intervenció. Senyor president, senyor conseller delegat, senyors i senyores del Consell d'Administració, senyors i senyores accionistes. Em dic Francesc Sabater Margalef, soc el secretari general adjunt de la Federació d'Estalvi de Catalunya i m'adreço a vostès en nom propi i el de la plataforma Unitat Sindical CaixaBank, creada arran de la convocatòria d'un ERO i formada, a banda del sindicat citat, pel SECBE, UGT, SIC, CGT, CIC i LLA. Aquesta plataforma sindical aglutina la representació sindical legal de pràcticament el 60% de la plantilla de CaixaBank. A més, tots els sindicats tenim delegada, els nostres afiliats, votants, familiars, amics, la representació d'un important nombre d'accions. Concretament, enguany, més de 2,5 milions d'accions, que ja saben que són molts. No podem començar aquesta intervenció sense felicitar a la millor plantilla del sector financer de l'Estat. És la millor per la seva preparació, per la seva productivitat i pels seus assoliments. Aquests empleats i empleades, després d'haver aconseguit un resultat rècord el 2017, han estat capaços de batre'l altre cop el 2018 amb un increment proper al 18%. Ens diu la publicitat que l'obra social és l'ànima de la nostra empresa. Però si volen pensar en un cor que batega com el d'un atleta olímpic, aquest, saben quin és? Molt fàcil. El cor i l'ànima són la plantilla. Ja hem parlat que han estat 2 anys consecutius de resultats sense precedents. I a continuació se'ns presenta una proposta d'acomiadaments col·lectius que tampoc té precedents. A 2.000 milions de benefici li corresponen més de 2.000 acomiadaments? I indubtablement és una forma ben estranya d'expressar el seu agraïment als empleats i empleades que han contribuït de forma decisiva en la consecució dels objectius del pla estratègic que va vèncer aquest exercici. Ens sembla molt preocupant, i convindran amb nosaltres, espero, els senyors i senyores accionistes, la tremenda discrepància entre el discurs amb el que, pretenent justificar l'injustificable ERO, se'ns presenta a la mesa de negociació una situació de l'entitat totalment catastrofista, mentre que el panorama que es projecta als mercats i als accionistes pot qualificar-se com a mínim d'esplendorós. I ens preguntem, quina és la veritat, senyor Bertázar? L'empresa que havent complimentat el pla estratègic justificaria els substanciós bons que ells demanen que aprovem? O és més real l'entitat que encara el futur tan exhausta que necessita imperativament acomiadar sense contemplacions 2.157 dels millors treballadors del sistema financer de l'Estat? Quina és la veritat? Esperem que ens ho respongui després. Tot això es produeix en el marc d'un nou pla estratègic que vostè mateix que possiblement no s'acomplirà i l'impacte a la cotització tothom ho coneix. Un pla que contempla multitud de canvis en les condicions laborals que haurien d'haver-se pactat a la representació sindical abans de cloure el seu disseny. Quin sentit té ara un pla que depèn per executar-se de canvis laborals que no està a les seues mans assegurar? Després d'ometre aquestes passes òbvies, vostè intenta forçar aquesta aprovació dels sindicats amb la inacceptable amenaça dels més de 2.000 acomiadaments. I en tot el company, que és molt nou en aquesta casa, senyor Bertázar, i cregui'ns que més empleats dels que voldríem, confiem que no assoleixin la sentitivitat. Vostè va arribar a la primera entitat financera del sector, veurem per quant temps amb vostè al davant, i on uns dels pilars sobre els que primer la Caixa i després CaixaBank van fundar aquest lideratge foren un envejable pau social i una relació de mútua confiança entre la direcció i la representació dels treballadors. Valorem que vostè ha trencat aquesta pau i aquesta confiança i per això o corregeix o hauria d'anar-se. Senyors i senyores accionistes, els demano que votin amb nosaltres en contra de la renovació del senyor Bertázar com a conseller delegat de CaixaBank. Si tot el que els hem explicat no els convenç prou, els convidem a que reflexionin en una dada molt significativa. Estem parlant des d'una plataforma que reuneix 7 de les 8 seccions sindicals presents a CaixaBank. 7 seccions que el passat 28 de novembre varen competir en unes eleccions sindicals. Els asseguro que alguna cosa greu ha de succeir en una empresa perquè el 60% aproximat
de la representació sindical es posi d'acord per a rebutjar la gestió del conseller delegat. Per tot això, el nostre vot, aquests més de 2,5 milions de vots, són en contra del punt 1, aprovació dels comptes anuals, el punt 3, aprovació de la gestió del Consell d'Administració, els punts 5.2, 5.3, 5.4, 5.5, que són la reelecció dels 4 consellers, entre ells el senyor Cortázar, i els punts 7, 8, 9 i 10, que són punts relatius a la política de remuneracions, al pla d'incentius, al lliurament d'accions, l'aprovació del nivell màxim de retribució variable. Potser vistos aquests punts 7, 8, 9 i 10, els que necessiten un ERO són aquesta part alta de la piràmide. Moltes gràcies.